cinquè exercici de Patuanjin es diu moure el cap i el còccix per eliminar el foc del cor. Eliminar el foc del cor vol dir eliminar estrès. La paraula tradicional de la medicina xinesa per una actitud estressada durant el dia, amb insomni, amb nerviosisme, és el foc al cor. Volem rebaixar el foc del cor perquè hi hagi una calma mental i perquè el cor bategui a un ritme normal. I per fer el següent exercici, tornem a la postura de cavall. Mans a sobre els genolls, amb el dit pols enrere i els 4 dits endavant. Baixem el cap i fem un cercle cap a un costat. Estirem la cama contrària, ben recta, i tornem al centre. Expirant, fem un cercle amb el cap i estirem la cama de darrere. Inspirant, fem un cercle de baix a dalt i anem al centre. Inspirar, al centre, mira recte endavant. Cercle de baix a dalt amb el cap, estira la cama. Expirar. Cercle de baix a dalt al centre i inspirar. Fixa't que quan anem al costat no aixequem la mirada per no forçar les cervicals. Mira al terra, una mica enrere. Aquí, inspirant, mires al centre, però ara mira cap al terra, no aixequis la mirada. Així no forcem les cervicals. Aquest exercici relaxa la tensió al pit i al cor. Lentament, no podem córrer, no podem forçar, ni baixar molt el cap. Inspirar, tornem al centre. I final, relax. Peus paral·lels, a l'amplada dels malucs, cos ben relaxat.